Vale, esto no es Martín. ¿Cuál la tinga? Ya tenim, ya tenim. No, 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 pero cuando ya hice contraataque, cuando tinguem la bola ya. Aquest és el que és tan bo, no? El 10? Sí, el 10, va. El 10 aquest és el que no hi ha qui el pugui defensar. Passos. Triple o dos? Dos, dos, dos. Ferran, a l'Àlex. Eric, pilota! Eric, pilota! Bé, Mateu, bé, Mateu! Molt bé! Passos, passos. Allà va, del Ramon. Ramon, calla ja perquè no piquen mai els passos que tu dius, hòstia. Perquè no ho són, no? Però ho eren, eh? 11-9. Has de posar, fica't els dos punts, eh? L'ha ficat? Sí, fica't dos punts per a ells. A veure, si ara en el rebot vas. Partit. Sí. Passa-la. Ara, ara, Xavi. Més donat. Més donat. Més, Jordi. Hola. Aixeca, atràs el passi. Fora, nostra, nostra. Molt bé, triple, triple. Vinga, Ferran, a dins. Crec que es pot abaixar. Sí, allà. Però com t'he, Martí? Em quedo aquí dalt. Matiu! Bastus. Va, defensa! Va, va, ràpid, ràpid! Ben provat! Va, Àlex, tu! Olé! Ves l'altra canasta, Àlex! Molt bé!
Va, Jordi. Que han d'entrar. Jordi! Pablo? Anem a poc, a poc. Qui s'ho t'ha quedat amb un xiquit? Pablo. Blanca tiene hambre. Pues ara et donarà al Pablo. És bona. Jordi! 9 a 12, per 10. Quant aneu? 12 a 9. Va. Bé, Ramon! Triple! Ah! Va, Ramon! Estàs nerviós, eh? Va, Ramon! Arranca. Venga! Ara, si va! Jordi, segona, altra. Ostres, segona! Bueno. Sí, però ja en tres i escoltar. Molt bé, Ale. Mira que apuntada. Mírala, Ale. Va, banda, ràpid! Mira, Ferran. Va! El Ramon! Ferran, va, el Ramon! Molt bé! Triple! Bé, Ramon, bé! Bé, Ramon! Bé! Tribunal! Cames! Va! Anem-hi! Cinc segons! Molt bé, quan anem, per aquí?